Bueno, la veritat que ha estat un partit bastant fluix per part dels dos equips. Bos de Tosca crec que ha vingut a fer un plantejament a buscar l'empat. No ens han generat cap ocasió. Nosaltres hem tingut la major part del partit la pilota, però tampoc hem estat encertats, no, tampoc hem generat ocasions clares de gol. L'ocasió més clara al final és un penal a favor que el fallem. I res, ara la setmana que ve anem a Bescanó, un camp difícil, un altre rival directe, una altra guerra. No queda més que recuperar baixes, entrenar bé i anar a Bescanó a guanyar.